Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers i cosetes que tinc aquí preparades decorarem aquests clips amagats que vam fer a l'altre vídeo i res, és qüestió d'anar-hi posant algunes cosetes que ja dic que els tinc preparades una mica el disseny per anar una mica més ràpid. Res, volia fer un petit collage de 4 fulletes, de 4 plantetes que tinc aquí. Això era d'un paper, precisament és d'aquesta col·lecció, que estava molt plena d'aquests detalls i el que vaig fer va ser retallar-ho per poder després tornar-ho a enganxar per fer una petita decoració. Com podem decorar els clips? Doncs depenent de com sigui el projecte, la llibreta. Això ens donarà una mica de volum que pot o no interessar. Si la llibreta és fina, tant volum potser no interessa. Si és més gruixuda, doncs que hi hagi una mica de volum a lo que és el clip, no passarà res. Aquí li posaré un petit detall que tinc aquí. Per això n'hi ha alguns que simplement, si teniu alguna enganxina, una mica de paper, això està una mica al revés, així, de paper decorat, simplement per donar-hi un toc. Després, com que sabem que aquest clip es veurà, podem afegir-li una mica de cinta o alguna cosa perquè després es vegi. En aquest cas posaré aquesta mica de... Això és un regal. Vull dir, tampoc cal... No cal guardar-ho tot, però ja amb una mica de visió dius aquesta cinteta, si jo me la guardo, segurament la podré posar en algun detall. Molt bé, tallarem aquí. Bé, ja en tindríem un, sí? Aquest havia pensat més fer-lo... Aquí tinc una... Perdoneu, aquí tinc una pometa. Aquest el faré... El decoraré per a que sigui un clip de costat. Sí? Es pot decorar de manera que no sigui... que no tingui res a veure un costat a l'altre, però aquest, si el posem així de costat, no queda bé. Sí? Aquest el posarem ni que sí ni que no, perquè es pugui ficar dels dos, el puguem posar dels dos costats. Em sembla que m'havia preparat aquesta mica de... perquè veieu que no cal fer molt volum. Jo crec que així estarà bé. Ja afegirem una mica de cola. Aquesta cola avui fa una temperatura diferent i es queda tota enganxada. Perdoneu. Ui, aquí tinc un drap. Això em sembla que ho posaré aquí baix. Retallarem les vores. El paper de regal, molts de cops, també pot servir-nos com aquesta cinta que he posat jo, perquè simplement tallar-la amb un tros petitet, finet, i que ens pot aportar una petita decoració. Serà massa? No, posarem. Ens agraden les coses recarregades? No, però com que les cintes aquestes no fan volum, doncs podem anar posant. Després us ensenyaré com queden. Aquesta havia pensat de posar-hi un petit cascavell. Sabeu per què poso la poma aquí? Perquè es veu
una mica... El clip és una mica gruixudet, és aquell que vam posar de plàstic, i el paper no és prou gruixut i ha quedat una mica de... es veu una mica. Doncs l'intentarem amagar, que no quedarà amagat, bueno, amagat ja ho és. Veieu que aquest es pot posar tant així com així, no? El disseny. Que quedi ben empegat. I ara aquí havia portat aquesta cinta d'aquí. Jugarem amb els vermells. Aviam si vol passar. Aquestes tisores estan plenes de cola. El farem passar per aquí. Amb aquesta punteta hi tenia preparat un cascavell que no voldrà passar. Un moment. Aquí a la capsa de costura hi tinc això. Aquesta és la meva capsa de costura i tinc un enfilador d'agulles que sempre va molt bé, tindreu a mà. On està? Aquí. Primer es passa l'enfilador i després s'estira, i si no es trenca l'enfilador, que ja m'hauria passat més d'una vegada, ara, op, ja està. Ja podem endreçar això. Opa. Tenim un bon primer pla avui. D'acord, farem un nuset aquí. Intento anar ràpida perquè el vídeo no sigui gaire llarg. Molt bé. I ara hauríem de fer un altre nus aquí. Podríem haver fet primer. Molt bé. Farem un altre. D'aquesta manera tindrem un penjollet al final de la nostra llibreta. Bé, ràpid, ja tindríem dos. I anem a per el tercer. El tercer l'havia pensat també fer bastant senzill. Volia col·locar una targeta d'aquestes que faig jo. Així. El que passa que potser... Aviam... M'encanta posar-hi una mica de passamaneria o què és això. Un trosset d'aquests brodats, no és brodats. Ganxet. Un trosset de ganxet. Una mica més amunt. Així. Recalçar de limpiar això. Si no, es queda pegat. I ara es queda la mà. Molt bé. Aquí. Aquestes targetes que hi posa data, això ho he posat, els vaig fer jo amb un segell que tinc, amb un paper tintat de cafè, i mira, sempre les tinc preparades i es poden posar allà on se vulgui. Avui la posarem aquí. Farem una targeta, un clip força senzill, però resultant. Si la poso així... Així. I a darrere el deixaré tal com està. Més que res perquè hi ha moltes possibilitats, es poden fer moltes coses. I ara agafaré la meva llibreta, per exemple aquesta, que és un moment. Pot ser així, ara una mica de més lluny. Quina pàgina tenim? Serà aquesta pàgina? Sí, bé. Doncs aquí tenim
el clip d'aquí. Aquí tenim l'altre. Potser tots dos no hi caben. Sí? I aquí tindríem aquest més amb colors. Quan se tanca la llibreta, tenim aquest detall d'aquí dalt, o aquest d'aquí. És un... Sobretot per els trossets, trossos de cartró, de paper, de cartolina que ens sobrin, va molt bé per guardar-los i després fer res, amb 4 papers, uns clips.